Bona nit, senyors passatgers. El Teatre Golems i tot nosaltres els donem les gràcies per triar aquest vol de la companyia La Riota amb destinació a Tartària. La durada estimada del vol serà d'uns 75 minuts. Sembla poc, però és més del que dureu al llit qualsevol de vosaltres i molt més del que dura Pedri corrent dins d'un camp de futbol. Per motius de seguretat i per evitar interferències amb els instruments de vol, us recordem que els telèfons mòbils hauran de romandre desconnectats, a més que ens vulgueu fer fotos i vídeos etiquetant-nos i dient lo guapos que som i la quantitat de diners que estaríeu disposats a pagar per fer-nos l'amor. Us preguem que guardeu carteres, moneders i béns preuats dins les butxaques, perquè estem a Barcelona i aquí la gent té les mans molt llargues i la navalla esmolada. Ara, si us plau, poseu-vos còmodes, feu un bon glob de cervesa i deixeu la vostra ment en blanc. Us recordem que no està permès fumar dins aquesta nau espacial, perquè això alteraria els nervis dels pilots i tot i que encara no ens hem enlairat i fa 3 minuts que s'han fumat l'última cigarreta, ja tenen moro de tabac. Gràcies per la vostra atenció i feliç viatge. A fe de Déu, per molt híbrid que sigui, que no passa cada dia el que pot passar avui aquí. Mentrestant ens trobem a portes d'unes eleccions on veurem qui s'encarrega de dirigir Catalunya. Mentrestant ens trobem immersos en un procés futbolístic de no retorn on cada dia compta per no desaparèixer. Mentrestant els governs de mig món ens declaren la guerra, nosaltres avui, amants de la geometria, entrarem a un poliedre per entrar i per anar endavant i endarrere en el temps dins del CUP. Avui des del Golems, antic Teatre Almeria, som La Riota amb la platea a rebentar, el pis de dalt que sembla el galliner del Camp Nou quan venen els fans del Chelsea. Comencem. Milers d'anys du l'ésser humà al planeta Terra, si és que realment es diu així. Un planeta que tot i està conformat per un 30% de terra i un 70% d'aigua, l'hem anomenat planeta Terra. Com deia, milers i milers d'anys ha sobreviscut l'humanitat en aquest planeta i milers de preguntes s'han plantejat al llarg d'aquests anys d'existència. La curiositat ha estat un dels motors evolutius de la humanitat, el perquè de tot plegat, el voler saber més, ens ha empantat com si fos una àvia el dia de la cavalcada de Reis intentant agafar carmels de terra cap a la recerca de respostes. I perquè hi hagi respostes, primer hi ha d'haver preguntes. Qui som? D'on venim? Per què estem aquí? ¿De qué color es el caballo blanco de Santiago? Moltes d'aquestes preguntes, com veieu, segueixen sense resposta, d'altres tenen respostes incertes i d'altres és possible que avui tinguin respostes gràcies al nostre convidat d'avui. Una persona que està a poc aconseguint que aquella professora de socials que vesteix amb roba del desigual, tots hem tingut aquella professora, vegi com se'n va la puta merda tots els anys de docència mal pagada per acabar trobant-se un exalumne en una associació canàbica i que li digui la paraula màgica, la paraula que ho està canviant tot, Tartària. I després ella, amb 2 papers de marihuana de tipus índiques, comenci a fer també preguntes. Què collons és Tartària? Una versió antiga del concepte Tabàrnia? Una botiga especialitzada en pastissos? La malaltia que pateixen els tartamuts? Nosaltres tampoc ho sabem del tot i realment tampoc cal, perquè per això ja tenim aquí el profeta de la veritat, el Leo Messi de la conspiració, el Chuck Norris de les teories. Ara sí, rebem amb un fort aplaudiment a Carles Torà, a.k.a. Mr. Tartària. El fuego divino sucediendo en un domo, en una holografía somos dioses y no monos. Latinoamérica, el águila y el cóndor, junto al quetzal andamos unidos todos. Oh, es la hora, es el tiempo, es la señal, Mr. Tartària. Oh, la tierra es redonda, la tierra es hueca y también es plana. Oh, Mr. es la Tartària. hora, es el tiempo, es la señal, Mr. La Tartària. Riota. No amaguem la merda sota. Bona nit, Golems, teatre. Estem encantadíssims d'estar aquí. Som La Riota. Avui ens acompanya el gran Carles Torà, Mr. Tartària. Com estàs? Bona nit i tapa't. Bona nit i tapa't. Sí, quan vas venir a l'estudi fa 2 mesos i mig aproximadament, doncs vam tenir el plaer de poder-lo tenir en el nostre
petit estudi, va ser història de la comunicació. Això és història de la ciutat de Barcelona. No serà tant, no? Una ciutat de Barcelona que no sé com la veus tu, Carles. Fotuda. Fotuda. Fotudíssima. Molt de trànsit, No sé, per arribar avui aquí al centre he tardat com 1 hora i mitja, no sé vosaltres. hem estat igual. Igual, no? No fa bona pinta, no fa bona pinta. Tu com estàs? Pues jo us diria que cada vegada millor perquè realment quan un està centrat, un està equilibrat, les coses funcionen i li van bé. Llavors és un puto equilibri, perdoneu per la paraula, però estem tan desequilibrats que no ho entenem perquè estem, recordeu, a on? En un joc. Àlex, te'n recordes, no? Jo sempre visc un joc. De fet, Ja. te n'he portat diversos avui. Claro, llavors, si estàs en un joc, has d'aprendre a jugar, has d'aprendre les normes i quan les aprens i jugues correctament, tot va de meravella. Us ho asseguro. Esperem que tant nosaltres com tot el públic aprenem alguna norma avui d'aquest simulador, no? Perdó, una pregunta, i això? Què fa això aquí? Ui! No facis spoiler, eh? Veurem si sona. Línia És algo- directa, És algo que no està guionitzat, per tant... Ets el millor, tio. Veurem si sona, anirem fent seccions, anirem desglosant diferents coses que ens preocupen. Ara, si et sembla, comencem amb una miqueta d'entrevista i de que ens parlis de coses interessants. Com dèiem, fa 2 mesos i mig que ens va visitar al nostre estudi i en 2 mesos i mig ha pogut passar molt. Has viatjat, Carles, aquests mesos? Bueno, si recordes, l'última vegada que vam estar amb vosaltres, recordes que us vaig comentar que teníem un viatge a Mèxic? Anaves a Mèxic. Anàvem a Mèxic perquè, bueno, tenim uns companys a la zona de Michoacán i a la zona de Tula que ells es dediquen a l'arqueologia, no a l'oficial, sinó a l'extraoficial, evidentment. Ja m'ho imaginava. L'agafo ella. I el tema està en que em van trucar per dir-me que havien trobat uns objectes molt interessants. Jo ja sabia que quan els mostraríem ens dirien de què els hem fet nosaltres, com ha sigut. Els vam posar per les redes socials i la gent em va dir això ho has fet d'una patata, no? Això ho has fet de no sé què. Sí, no, Art Attack, no? Sí, això és el que va passar. Però bueno, nosaltres vam anar allà, vam anar a verificar-los i el curiós, i el fet del viatge no només era per les peces, perquè ja havíem anat moltes vegades, és perquè aquestes tenien un distintiu diferent al resta. I és que quan tu els hi imprimies llum infraroja, sortia una espècie de fluorescència. No només quan li col·locaves la llum, sinó que després de treure la llum, durant 10 segons seguia una fluorescència de color verd. I jo vaig dir, com? Com és possible? Emmagatzemava la llum. Sí. Però clar, com que no es pot fer oficial, no es pot comprovar. Llavors vaig viatjar a Mèxic, les vaig veure, vam agafar 9 peces, tal com ens van dir, vam fer un vídeo que el vam posar per totes les reds, com us dic, ens van dir de tot, dient que ho havíem muntat nosaltres i que era fals, i jo vaig dir, vale, ja sabia que passaria. El que passa que el que no vaig dir, i el que la gent no sap, és que jo tinc una peça petita que m'he portat. Hòstia, puta. Com Una petita treguis un pregunta que Lego, flipo, Eh? Com treguis una peça Lego, Aviam, la peça no l'he pogut portar aquí perquè Ai. per què l'estem analitzant? L'estic analitzant. És un ésser viu? Ja marxa fa la guitarra. Per què no? Podria ser. El govern mexicà sap d'aquestes troballes que s'han fet? Sí. Saben del lloc secret on heu estat veient? No saben el puesto, però saben que surten i està tot molt ben organitzat aquest sistema d'arqueologia extraoficial perquè estigui el més amagat possible. Jo tinc clar que algun dia sortirà i els enganxaran i els trobaran i ho trauran tot. Però el que em fa molta gràcia i em dona esperances és que quan estava a Mèxic vaig tindre la sort, no sé si el coneixereu, però l'investigador més reconegut de Mèxic és el senyor Jaime Maussan, que inclús no fa massa va treure unes peces alienígenes que es va tindre que emportar a Estats Units perquè el valoressin i el van també defenestrar als Estats Units. No el coneixem, Exacte. Llavors, ell em va trucar per dir-me que quan tornés a Mèxic li portés aquesta peça que ell també volia analitzar-la com a l'investigador més important de Mèxic. Bueno, primer intentarem fer les proves aquí, després jo la portaré de nou a Mèxic perquè és una peça d'un tamany així més o menys. No l'has de facturar, no? Per tornar. La tens que amagar dintre la maleta que factures i evidentment ningú la veu, no?
Però és interessant perquè jo he parlat amb especialistes, perquè jo no entenc d'aquest tema, he parlat amb especialistes, amb geòlegs i amb investigadors, científics, inclús amb físics i químics, i ningú comprèn com una pedra que segons diuen és calcària, com és possible que tingui aquesta reacció. Llavors, Carles, per això vam anar a Mèxic, per veure les pedres, tocar-les, agafar una peça petita que em va costar horrors, aconseguir convèncer-los perquè m'emportés una peça petita i aviam què passarà. Si el secret d'intel·ligència mexicana sapigués d'això, creus que podríeu acabar presos? Sí. Vale. Llavors inclús m'han dit, i sapiguent que tu estaves allà perquè tothom et controla també, clar, segurament la teva maleta la revisen. Què es pensen, que la vaig ficar dins de la meva? Uf, life hack, Va jugar a les teves cartes. Vam jugar. És un joc, no? Doncs juguem. Si et foten pres, la que es pot liar és xica, Hi hauria manifestacions, Sí, free Carles Tora, Gigafotos, aquí a Catalunya ens posem les piles ràpid, Els que estem aquí jo crec que faríem una petita manifestació a Via Laietana, creuant els carrers. Un dels temes també punters és la nova cronologia mundial. És una teoria pseudohistòrica associada al matemàtic rus Anatoly Fomenko. Els originaris sembla el davanter del CSKA de Moscou, però no. En quin any vivim, Carles? És a dir, quin punt de partida hem de tenir? Perquè estem al 2024, però això em sembla que no està ben encaixat. Bueno, el que treballen aquests investigadors russos és molt fàcil, perquè la gent sempre ens diu que nosaltres pequem de proves, pequem de que no som científics, i és cert, ho reconec, però què passa? Que aquest senyor, l'Anatoly Fomenko, és un matemàtic molt reconegut a Rússia, el seu equip tots són físics, químics i jo què sé què són, astrofísics o no sé què, o sigui, gent realment científica i reconeguda, i llavors hi ha una persona a Ciudad de Juárez, també a Mèxic, que és un català, que es diu Andreu Marfull, que està col·laborant amb ells, és catedràtic de la Universitat de Ciudad de Juárez, i està col·laborant amb ells per passar-ho tot en espanyol, no? El que és tot en rus, perquè hi ha molta informació en rus i, clar, no arriba fora el que són les fronteres. Llavors, per mitjançant d'Andreu Marfull, està treballant amb ells, jo estic treballant amb Andreu també, a la seva vegada, i també estem començant a treballar també amb el doctor Alejandro Zaleta, que us sonarà a molts de vosaltres segurament, o no? A Mèxic, ell està a León, a Nuevo León, a Mèxic, i estem creant una cronologia, de fet... Quin any estem? Tenim any? Jo crec que la pregunta no és aquesta. No té tanta importància quin any estem. El que té importància és quin any va començar tot. I aquí és on es complica la vida. 1750. D'anys en parlarem després, així que no trepitgeu la manguera. Vale. Sí, ho Ja deixem aquí? Ara que estem en època d'eleccions i anirem repassant coses d'actualitat, quina mesura prendries si et presentessis a les eleccions sobre aquest tema cronològic? Faries com si res? Seguiries el 31 de desembre menjant el raïm? No, jo no podria seguir amb això. Si estem treballant amb la nova cronologia, evidentment em xafaria sobre meu si seguís amb la fetge amb què estem, no? Llavors està clar que si depengués de mi, jo faria oficial aquestes fetges, que tothom donés la seva opinió, que tothom ho pensés, que tothom ho sentís, i el que és curiós és que quan mires aquesta cronologia hi ha moltes coses que ara no et quadren, que amb la nova cronologia sí et quadren. Hi ha moltes coses a la història que no comprens, que amb la nova cronologia et fa dubtar. Llavors, clar, Parlem de carbono 14 i coses així? mira, el tema del carbó 14 és un tema que el vam parlar a Mèxic amb la reunió que vam fer amb els científics allà a Michoacán, i jo sempre he pensat que el carbó 14 funciona amb peces orgàniques, no inorgàniques, i sempre he cregut que sí. La conclusió, gràcies a aquest senyor d'aquí, perquè aquest senyor d'aquí va participar també en aquella reunió, diguéssim d'alguna manera o altra, es va arribar a la conclusió que el carbó 14 funciona, però es pot manipular. I m'explico molt ràpid. Imaginem que això és un ser viu, és orgànic. Tu li apliques el carbó 14 i et surt una data. És correcte? Sí, és correcte. Però què passa? Que el carbó 14 es pot aplicar abans d'aplicar-la amb ell un material que et pot fer que quan apliquis el carbó 14 et modifiqui la data. I això què és? Rayos gamma. Si tu amb aquesta peça, abans de passar-li carbó 14, li apliques rayos gamma, la fetge que el carbó 14 et dirà és incorrecta, perquè els raigs gamma et modifiquen el temps d'aquella peça. Llavors, clar, funciona el carbó 14. Però es pot adulterar. Es pot adulterar, aquest és el tema. Com tota la vida. Agafa, sisplau. En sèrio? Agafa.
Segur? Sí, sisplau. Sí? Què t'estan dient, Carles? Hòstia, no pot ser, tio. Aquesta cara? Que Catalunya serà lliure? Per què dius ara? No, fora broma. No, en sèrio, què t'estan dient? Fora broma. Estàs tens? No pot ser, tio. En sèrio? Vale. Però ho puc comunicar o no puc comunicar-ho? Home, No, ara mateix estic aquí amb un ho ha de grup... comunicar o no? Ara mateix estic aquí amb un grup d'amics, no sé si perquè com que tu a vegades em dius que ho comuniqui o no ho comuniqui, això ho puc comunicar-ho? Segur? Vale, còdic 54, gràcies. Sisplau, Carles, quina informació portes? Jo, és molt estrany, És molt estrany el que m'acaba de dir. Hòstia, il·lumina'm, sisplau. Que Trump tornarà a guanyar les eleccions. Hòstia. Mare meva. Sí. Té pinta, No, té tota la pinta, Però A mi em preocupa, hi ha alguna... Tenim gent de Trump, Tenim trampistes. No acabo d'entendre. Jo pensava, els aplaudiments no els acabo jo d'entendre. pensava que diria que el Barça guanyaria la Lliga, però no, això és impossible. Això és impossible. Algun fonament? Les èlits. Bueno, dirigeixen ells, no? posaré un exemple. A les eleccions que ell va guanyar, un any abans, quan era la carrera presidencial americana, que eren Hillary Clinton i Donald Trump, un any abans hi havia estadístiques, hi havia promitjos, i recordo una trucada del telèfon vermell per parlar d'altres coses, i jo vaig preguntar, hòstia, com està el tema d'Estats Units? I em va dir, ja ho hem decidit. Com que ja ho heu decidit? Dic, però com que ho has decidit? Diu, sí, perquè resulta que al darrere, o sigui, l'assessor de Hillary és el mateix que el de Donald Trump. Pot ser que les èlits siguin una mica nazis? Pot ser. Sí, no? Podria ser, no? Podria ser. Llavors, què passa? Que si l'assessor és el mateix i a darrere de tots hi ha les mateixes persones, part de l'élite, Àlex, com tu dius, van prendre la decisió de que tenia que fer-ho Donald Trump. I llavors el que passés després se'ls va anar de les mans perquè Trump no va fer el que estava previst que fes. Perquè teníem previst que Trump fes 2 legislatures i en va fer una. Va haver-hi les eleccions següents i va guanyar Joe Biden. No, va guanyar Trump. Van manipular les eleccions perquè guanyés Joe Biden. Perquè Trump va voler fer una cosa que no van estar d'acord. Perquè, si us recordeu, va sorgir el famós projecte Q. Us en recordeu del projecte Q? El projecte Q era un projecte que Donald Trump i el seu equip estaven preparant per eliminar tota l'èlite, tots, i tota la gent de les redes socials va començar a dir, hòstia, Donald Trump és bo, vol eliminar l'èlite. I jo vaig dir, ui, aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. Una altra trucada d'aquest senyor, jo li pregunto i li dic, escolta, això és cert? Perquè no pot ser. I em diu, el què? Dic, no, que Trump realment ara diuen que és el gran salvador, que serà el nou Crist, que serà el nou redentor d'eliminar totes les manipulacions d'èlite perquè els vol decapitar, els vol enviar a Guantánamo, els vol fer presos, I em va dir, sí és cert. No fotis, com que és cert? Diu, però, hi ha un però. Dic, i quin és el però? Diu, per què creus que Trump vol eliminar l'èlit? Perquè ell volia formar la seva pròpia èlite. I llavors és quan em van dir, cuidado que más vale malo conocido que bueno por conocer. Ens quedem amb aquest titular. I ens anem a la secció de l'Àlex del Caixa o Faixa. Àlex, tot teu. Doncs, Carles, benvingut al Caixa o Faixa. Bueno, Carles i tot el públic del Golem, que pot participar però sense fer gaire soroll. Ja has jugat a aquesta secció. Et donaré 2 opcions o 2 tessitures, n'hauràs de triar una i justificar la resposta. Alguna potser més rapideta i l'altra potser no tant. Estàs preparat? No, però doni. Esteu preparats? Let's get it! La primera, perquè tothom pilli la dinàmica, ¿vale? Pizza o pasta? Pizza perquè tinc una pizzeria. Un aplaudiment per la pizzeria! Maestro Pizzaiolo. És que ens entenem de tot aquí. Quina és la teva preferida? Jo et diria que la 4 formatges, però amb la 4 formatges li poso pinya i anxoes. No! Pinya, no! No! Haig de dir una cosa. Bueno, Les anxoves molt bé, la pinya, no? Em sembla la bajanada més heavy que has dit mai. O sigui, Sí. És que, clar, és una bogeria el que acabes de dir. Pizza i anxova? No, l'anxova està bé, la pinya. Pinya amb anxoes, està espectacular. Podeu aplaudir els que mengeu pizza amb pinya?
Bueno. Estàs sol. No fem la pilota, Tenim gent normal. Doncs bueno, ens Quina entenem de tot. triaries tu? Quina triaries? Jo segurament... Margarita, tio. No, què dius? Mira, jo vull ingredient, jo vull més americana. Quatre estaciones... Inclús carbonara, que això un italià em mataria, Sí. No ens convenç. Bueno, la teva menys, tio. Vale, a què li tens més por? A una extorsió, una extorsió per part de les èlits a dia d'avui o viure un nou reset a dia d'avui? A la meva dona. Ué, la tenim per aquí o no? Podem fer un aplaudiment a la teva dona? Per allà està. Sí, sisplau, un aplaudiment. Tu, t'agraden les pel·lícules així del rollete, Star Wars i tal, algunes coses, de fet Matrix, amb l'Enrique hem parlat d'algunes d'aquestes i tal. I jo tinc una pregunta, què preferiries, parlar com Yoda o respirar com Darth Vader? Parlar com tu. No, però això és guapíssim. Sí. Parlar com Yoda o respirar com Darth Vader? Si volguessis de triar una. Parlar com tu. Bueno, em sembla la resposta bona. Anem a la següent. En el tema de la mort clàssica o reencarnació, què creus que hi ha darrere de la vida? Jo crec una mica de cada. No tothom crec que pot reencarnar, de la mateixa manera que no tothom té ànima, hi ha muchos desalmados por ahí, i no tothom té la capacitat de reencarnar, però això és un tema llarg. Hi ha de tot, crec. Hòstia, Nosaltres és una teoria que no havia escoltat mai. Nosaltres ens reencarnarem o no? No, per això et dic que depèn de l'ànima que tinguis, pots o no pots. Jo tinc tanta por a la mort, jo espero que sí, Jo espero que també. Vull dir, i amb merda, és igual, amb un cuc. Quan parlen dels karmes, dels dharmes, i que tens que una motxilla amb pedres que tens que recuperar la següent vida, Ui, no, o que no, tens jo- que fer... Sí, mi però el Al no Marc no li tothom. facis recuperar A res. mi el karma se m'ho ha cobrat tot, ja. No tothom. No oblideu que estem en un joc. Ja. I, ojo, Jo me l'estic passant a un nivell difícil, també t'ho dic, I, bueno, estem en un joc i hi ha molts nivells en el joc. Doncs anem amb la següent. L'home arriba a la lluna, real o fake? No és veritat. No perdones ni una, tio. No, algun argument així, 4 ítems? Bé, perquè per començar la lluna no és sòlida, és també una part plasmàtica, com una espècie d'holograma que ens han ficat aquí i evidentment si enviem un coet cap allà la traspassaria. O sigui, a mi no em poden dir que des de l'any 69, que diuen que van arribar, després de 50 anys, o sigui, jo vaig preguntar una vegada a un amic meu a la NASA, tio, o sigui, com és que els 60 Tens amics a la NASA? Para. Per desgràcia, sí. Encara que sigui el porter que obre la porta, dona igual. Però jo li vaig preguntar, estàvem a Washington, a l'Smithsonian, on està l'Apollo 11, i amb ell li vaig dir, aviam, tio, o sigui, això al 69 va aterritzar? Sí, va alunizar. Ah, vale, perfecte. I 50 anys després, no? Com és possible? No, és que els coets ara s'espatllen i no arriben. Au, tira. Segurament sí, la teoria més fàcil de Per mi, derrocar. sí, sigui la teoria més factible que crec. Sí. Què et va impactar més? Veure les peces de Mèxic, de les que has parlat abans, o veure un home convertir-se en lleó? Hi ha run, M'han impactat més coses que això. No, però si tinc que d'aquestes triar dues. una de les dues, lo de l'Àfrica. Home, si dius l'altre flipo. Però és que hi ha més després del lleó, eh? Sí, sisplau, fes-nos 5 cèntims. No, continua, si no acabaríem. Vale. Què preferiries, saber quin dia moriràs o de què moriràs? Cap dels dos. Jo crec que no ens interessa saber cap dels dos. Jo perquè estic amb tu, si no et condiciona. Et condiciona, però dins del joc, què triaries? Quina creus que és la millor dins de les dues, que són dolentes? O la menys fotuda. Com, no? No, la data no. La data és xunguíssima, Sí. és una moguda. Sí, jo crec que és el pitjor. Sí. Però, bueno, a mi no em preocupa això, eh? Vale, per acabar, va parlar de l'últim programa d'un tema de que follaven malament. Vale? Que l'ésser humà avui en dia, bueno, aquest públic té pinta de follar poc, però en general els que follin, follar malament. Tu com folles ara? Com a l'antiga Tartària o com actualment? Escolta, que tinc la meva dona aquí, no em preguntis això. Bueno, com creus que és? Suposo que Perquè també ha viscut una evolució tot el tema de l'amor. Bueno, o canviem la pregunta. Com es feia l'antiga Jo Tartària? crec que anem a pitjor. Anem a pitjor. Anem a pitjor per què? La meva impressió, perquè avui en dia és més vici Sí? que no fer-ho realment per amor. Que no vull dir que no hi hagi gent que ho faci, però s'està depravant molt tot això. Val. Antigament, parlem de Tartària o del que hi hagués abans, Vale. l'últim gran reset, que hi havia l'autosanació, hi havia l'energia lliure,
Doncs jo crec que tot era inclús més tàntric i d'una forma més adequada a la que hi ha ara. Encara es practica, el sexe tàntric? Sí, però per exemple, se sap, i ho diuen els grans experts, que el tantra a Occident no és correcte. O sigui, el tantra que ens venen aquí no és l'original d'abans. O sigui que, a més també tenim manipulació dintre el tantra. Això diuen els experts. Que no ho soc, que jo no ho soc. Nacho Vidal. Masterclass, nois, endavant. Seguim amb l'entrevisteta. Hem parlat molt de ciutats. Parlarem ara de la ciutat Esmeralda. Però abans m'agradaria que veiéssim un vídeo d'actualitat que vam veure als Estats Units sobre un eclipsi. No sé si el podrem veure. Jo crec que sí. Esperem 10 segons. Ara, quan connectin... Fiques en context. Als Estats Units fa molt poc va haver-hi un eclipsi. Val? I la primera pregunta que tenia per tu, Carles, és si la ciutat Esmeralda està connectada amb aquest eclipsi que va poder-hi haver als Estats Units i que m'expliquis si realment aquest eclipsi és real o és alguna cosa que ens han pogut colar els de dalt. I a més amb la música de l'Interestel·lar, Te la saps totes, tio? Està tot controlat, Som uns professionals. Molt bé. Bueno, la meva opinió. La meva opinió és que, evidentment, té molt a veure la ciutat Esmeralda amb aquest eclipsi. Mira, quan em preguntaves per la cronologia, quan els que es creuen, sobretot experts, demanen proves de i aquesta cronologia, per què arribeu a aquestes conclusions? Els científics, no jo, els científics. Aquests russos que arriben a aquesta cronologia es basen en els eclipses per buscar la nova cronologia. O sigui, hi ha una documentació dels últims 2 segles, 3 segles, no hi ha més enrere, documentació sobre eclipses. Llavors, d'aquests 200-300 anys, entre 250 i 300, que a més coincideix amb un canvi que va haver-hi en aquesta època, es basen sobre aquests eclipses. Llavors, el tema dels eclipses és important, molt important. Ara, són reals o no són reals? Bé, aquí entrem amb les dinàmiques de que si la Terra és rodona, la Terra és plana o la Terra té forma d'escala. El vídeo, no sé si el podrem veure, era una cosa molt concreta d'actualitat, veient la Lídia Heredia al·lucinant molt amb un eclipsi. Parla'ns de la ciutat Esmeralda com a centre del món, cosa que tu sustentes. Bueno, hauríem d'entendre-ho si comprenem que la Terra no és rodona. Si algú aquí continua pensant que la Terra és rodona no ho entendrà, però si intentem obrir una mica la ment i intentar buscar altres possibilitats, ens imaginem una Terra amb una forma de disco de vinilo, amb un petit foradet al mig, posem-ho així, no com a la forma completa, perquè hi ha moltes més coses. Aquesta és una mica la divisió, la diferència que jo acostumo a tenir amb els terraplanistes, perquè molta gent em diu, bueno, però tu ets terraplanista, i jo dic... Se't diu. Sí, però no al 50%, perquè ells et parlen d'una cosa, però jo parlo d'altres, no? Llavors, sobretot del que hi ha darrere de la terra plana. Carles, ets de les poques persones que enfada a terraplanistes i a no terraplanistes, oi? Sí, perquè al fons tots tenen raó, perquè se'm diu, bueno, però la Terra és esfèrica, doncs en una part sí, i té a veure amb la ciutat Esmeralda. Passa, clar, és difícil explicar-ho sense tindre uns dibuixos, però bueno, ho intentarem. Imagineu un disco de vinil amb un forat al mig a l'Àrtic. Imagineu que l'Àrtic és el centre d'on hi ha el forat. Imagineu que el diàmetre del disco és l'Antàrtida, el que diuen el muro de hielo i totes aquestes històries. Bueno, no és exactament així, però suposem que és. Suposem. Hi ha una teoria masònica, i ho diuen els maçons, no sé si ho he escoltat alguna vegada parlar del Sol Negre. Heu escoltat parlar del Sol Negre? Algú sí. Llavors et parlen que el Sol Negre està dintre d'aquest forat que hi ha a l'Àrtic i que per mitjançant de l'energia d'aquest Sol Negre puja pel forat que hi ha a l'Àrtic i crea el que veiem en el cel. El Sol, la Lluna, els estels, tot, no? Bé, si em preguntes si estic exactament d'acord, et diria que sí i no. Hi ha parts d'aquesta història masònica que sí és molt interessant, que inclús els nazis treballaven molt amb tot això, amb el que era el projecte Thule, el projecte Thule, no sé si heu sentit parlar del projecte Thule, però bueno, ens extendríem molt.
Però el que està clar és que la sensació que tenim després de fer moltes investigacions, moltíssimes, us dic en sèrio, moltes, és que al centre del planeta, en aquest Àrtic, hi ha diverses coses que no ens diuen i podria ser, i ho poso com una suposició, que imagineu que sobre una gran roca negra, curiosament com es diu roca negra en anglès, Black Rock, us sona Black Rock com l'empresa més important de negocis i finances del món? Casualitat, pot ser. I hem fet un vídeo sobre això per parlar de Black Rock i la suposició és que sobre aquesta roca negra que està a l'Àrtic hi ha una espècie de ciutat que se li diu la ciutat Esmeralda, que té una espècie de projector immens que és el que projecta, com si fos un gran astronòmic, tot el que hi veiem en el cel. Llavors, quan hi ha un eclipse, que tu em preguntaves, si les projeccions del Sol i la Lluna fossin projeccions de llum, hi ha una espècie d'aparell que passa per sobre el projector i fa que sorgeixin els eclipses. I tu em pots dir, bueno, i com pots sustentar aquesta història? Només us donaré un exemple. Si fos real el que ens diuen, quan hi ha l'eclipse, quan la lluna passa per davant del sol, què veiem? Una taca negra, no? Doncs no és possible això. Per què? Perquè la llum reflexa, la llum és reflectora. Llavors, si creiem que tenim un dom o una cúpula que ens tapa, quan el projector tira cap amunt i crea la lluna i el sol i continua i toca el domo, la llum reflexa cap a la Terra. Quan la llum arriba a la Terra, torna a rebotar i reflexa una altra vegada cap a dalt, amb la qual la lluna es veuria. Si l'eclipse fos correcte, quan veiem que la lluna passa per davant del sol, veuríem la lluna, no veuríem una taca negra. Per què llavors veiem una taca negra? Perquè la lluna no existeix, és una peça de plasma hologràfica. Però bueno, és una teoria nova que acaba de sorgir, molt esbojarrada. Que s'està donant forma. Estem donant-li forma a tot Jo això. crec que, Marc, tota la gent d'aquest teatre s'està preguntant, estarà desitjant que aquest home duri molts anys i li hem preparat un test de salut molt ràpid i molt curt per veure realment en quin grau de mortífer ens podem apropar, d'acord? Així que ens anem a aquest test de salut. Sí, yo pienso que Hospital Central tenía que acabar con la muerte de Vinci, sí. Una miqueta de música d'Hospital Central. Carles Toràs lleva ahir. Què fa? Només llevar-se? Curteta i al peu. Dutxar-me, el primer. Què és el més sa que menges? De moment no menjo sa, estoy en ello. I el menys saludable que fas durant el dia? Intentar estar cada vegada més equilibrat i millor, que em costa molt, perquè continuo tenint el problema de l'alimentació, que és el meu punt dèbil, però estic treballant-ho, i automàticament aquest equilibri, aquesta energia i bona vibració, traslladar-ho a la gent del meu voltant i a tothom que ho necessiti ho demani. Carles, dic que amb la pizza amb pinya i anxoves no. La pinya és una mica colar una dada. Sí, bueno. Una mica de fruita, no? Però bueno, recordem que és una 4 formatges, eh? Clar. Però és afrodisíac, amb la qual cosa... Fas esport? No puc fer esport perquè tinc 4 operacions als genolls per un accident d'helicòpter i per un accident Com Kobe Bryant. un accident baixant una muntanya corrent i 2 lesions molt fortes jugant a bàsquet. Jugues a bàsquet abans? Professionalment a Manresa. Ah, sí? Jo jugava al TDK Manresa de júnior Què dius? i em vaig trencar els 2 genolls, em vaig trencar els lligaments, llavors baixant Montserrat corrent em vaig trencar l'altre lligament i llavors un petit accident treballant amb aquests senyors d'aquí i això ha fet que se'm complica molt el tema. No he pogut fer esport durant els últims 4 o 5 anys, el que m'ha fet pujar 20 quilos de pes, que és el que ara estic intentant solucionar, i gràcies a la meva dona, que està intentant matxacar-me cada dia quan em desperto. Per cert, m'has preguntat què és el primer que faig cada dia quan em llevo. No és dutxar-me, és escoltar la meva dona com un taladre que tinc que fer les coses bé cada dia. Després em dutxo. Això és perquè t'estima. Llavors, gràcies a ella estic intentant solucionar aquest problema, estic anant amb un osteòpata per solucionar el problema de cadera que té a veure amb els genolls després de la lesió i la idea és començar a solucionar-ho, començar a tindre bona alimentació, més vida sana, perquè pugui començar a fer esport de nou i començar a Qui recuperar. t'ha perjudicat més, el TDK Manresa o l'elit físicament? Vull dir, la lesió. Jo crec que l'èlit. L'elit, no?
Sí, perquè vam guanyar la Lliga amb Chichi Creus i això va ser una passada. Hòstia, Sense- Anys 80. quin mític. Anys 80. Jo vaig conèixer el Sí, seu home. fill, estudiar amb ell. Sense cames o sense braços? Com preferiries viure? Sense cames. Sí? Ja sí, perquè ja últimament, com et dic, tinc problemes amb les cames. Home, sí, les té rebentades, Carles. Estic millorant. Ja vius sense cames. No m'importaria anar amb cadira de rodes, però utilitzar les A mans. quina edat firmes palmar-la? Dir, aquí s'ha acabat la meva història. 150. Collons. És possible? Seria rècord? Seria home rècord, no? Si és possible. Eduard Ponset deia que la mort no estava demostrada Sí, científicament. No, Mira, és que no, és que no i està quan ho va demostrat. dir es va morir els 2 mesos, Mira, jo l'únic... Després de gravar l'anunci a Pavim No, del no. Pavim. Escolta, mira, et donaré un exemple. Quan vaig quan vaig acabar de treballar amb l'agència, era als 50 anys. Quan vaig firmar el contracte per marxar, recordo a la isla de De les tentaciones. a la isla de Reunión, a la isla Reunión, a l'Oceà Índico, on vam fer tota la història, recordo que el comandant que volia que jo quedés, que continués, jo recordo dir-li, bueno, tinc 50 anys, com a mínim estic a la meitat de la meva vida, em queden 50 més, doncs com a mínim això. Doncs esperem que així sigui i ara sí que ens anem a la secció del Marc. La Riota. Diem el que ens rota. Marc, endavant, és el teu moment. A veure, ens portes? convindreu amb mi que totes les teories del Carles Torà són un autèntic plot twist, un gir de guió inesperat. Per mi ets el Night Shyamalan de la vida, és el director de cine de pel·lícules com Señales, La visita, El sexto sentido, Múltiple, totes elles tenen girs de guió brutals. També és guionista aquest tio de la pel·lícula Stuart Little, que en aquest cas no és cap plot twist, és el guió bastant fidedigne, narra la història d'una família que adopta una rata com a part de la família. Suposo que deu ser una mica la vida del Xocas. Com deia Carles, ens estàs constantment deleitant amb girs de guió vitals, cosa que m'ha fet pensar que jo també podria aportar alguns possibles guions inesperats que poden passar pròximament. Aleshores, si voleu, jo els exposo i vosaltres i el públic, i sobretot tu, Carles, valoreu la possibilitat de que passi o no, i si tens alguna informació al respecte o simplement què us semblaria que passés. M'agrada, Marc, va. Esteu preparats? Vinga. Fot-li, va. Vale, primer plot twist, la CUP guanya les eleccions. Un cop el govern tira endavant el projecte Hard Rock amb el recolzament del Partit Popular. En els 4 anys de mandat es converteix en el partit polític més corrupte de la història de Catalunya. Això últim li sap molt de greu a Jordi Pujol, que es mor de la pena, i és posteriorment enterrat amb honor sota el pi de les 3 branques en un funeral on fan acte de presència gent vinguda des de llocs molt llunyans de la galàxia, com per exemple l'emperador Palpatine, Darth Vader i algun banquer andorrà. És possible que guanyi la CUP les eleccions? Molt ràpides, aquestes. No, No? no perquè l'élite no vol que Catalunya sigui independent. Per tant, guanyarà el PSOE, no? Aviam, la No, informació... molt bé. Nois, nois, La, aplaudeix. la informació que jo sé és que teòricament ells no ens deixaran mai ser independents. Teòricament. Ara, mentre estiguin ells. Ja. Però és que ells també tenen problemes. Mentre estiguin ells, no deixaran que Catalunya... Jo recordo una conversa amb un gran economista a Brussel·les, segons diuen el tercer millor economista de la Comunitat Europea, i en una conversa a Barcelona, aquí a Barcelona, el tio ens deia, ja fa anys, ja poder, abans de la pandèmia i tot això, el tio ens deia, jo tinc clar que si Catalunya ara mateix independitza, a dintre la numerologia de la Comunitat Europea estaria el número 3 d'Europa. Llavors no poden permetre que Catalunya... Això ho diuen molt, jo no m'ho acabo de creure. Sí, massa. sí, per què no? No ho sé, i per què sí? Passa que ells quan compten Catalunya, illes, les illes, Sí, països catalans. països catalans en general. Sí, També però compten València. tu has anat a les illes, València, alguna vegada? Compten tot. Que els valencians no estan a favor, però bueno, això és un altre tema. Però tu has anat a les illes algun cop? Pregunta'ls allà pels A països on? catalans, a les illes Balears. No, està clar. Els hi sua la polla, vull Sí, dir. sí, està clar. Però que em refereixo que la informació que jo he escoltat és de que no, ells no volen, no ens ho permetran. Mentre ells siguin manant, estem fotuts. Aviam, els últims referèndums, vosaltres creieu que no han estat manipulats? Però sí que en aquest món està tot manipulat. Bueno, de fet no ens han deixat. Jo vaig estar parlant també amb un bon amic de Quebec, els quebecois, del tema de la independència, que tenien contactes amb els escocesos, que també van passar per això, i tant uns com els altres tenen clar que en els 3 casos, Catalunya, Escòcia i Quebec,
hi ha hagut manipulació i que sempre havíem guanyat el referèndum amb el sí de sobres. I en canvi cap dels tres ha pogut, perquè no volen que hi hagi més mini petits. Al contrari, estan parlant de la globalització total i el que no els interessa és més petits països allà al mig ficats, tipus Suïssa, Luxemburgo... Ens els treu pressió, no és culpa nostra. No, clar. No, culpa nostra no és. No, per això. Segon plot twist, Aliança Catalana no entra al Parlament i Sílvia Oriols deixa la política per ser l'entrenadora de la selecció del Marroc. Anthony Sánchez fa de segon entrenador i li paguen amb sacs de Royal Canin. No és possible que entreni al Marroc Sílvia Oriols a la secció? Tampoc. Vale, doncs anem al tercer plot twist. Xavi Hernández és destituït a la jornada 3 de la temporada que ve i l'equip cau en mans del seu germà Òscar Hernández, que guanya el triplet fent un futbol espectacular basat en els seus coneixements com a jugador professional del Candy Crush. Això encara és més difícil que les dues primeres. Vale. Quart plot twist, Joan Laporta compra el curs del Llados i a base de barpis i cocaïna s'aprima uns 100 quilos aproximadament, quedant-se d'aquesta manera amb un pes d'uns 500.000 quilos, cosa que el col·loca en segona posició de la classificació de planetes més grans del sistema solar. Tinc dubtes, Vale. Tinc dubtes. El Jan ens pot sorprendre. El Jan està que peta, Jo crec que tindrem un ensurt un dia. El Jan té òrbita, Ja no pot fer vols transoceànics llargs, Estic d'acord, Estic d'acord. No, està, hòstia, s'ho ha de mirar. No, però Carles, això que dius no és broma. Sabeu que quan vam anar a la Supercopa d'Aràbia va tenir que sortir com un mes abans perquè el van portar en vaixell o alguna cosa, perquè no podia ni pujar les alçades. No el veig fi, No, jo tampoc. Si no fa alguna cosa, no el veig fi. A part plora molt, últimament, de cop. Sí, això és que t'estàs fent gran, Però plora pels resultats. No, ja, sí. Cinquè plot twist, els estopa i Jordi Évole diuen una paraula en català. La paraula concretament és hola. Per aquest motiu se'ls hi fa entrega de la Creu de Sant Jordi, guardó que només recullen els germans Muñoz perquè Jordi Évole es queda dormit en un míting del Partit Socialista. Hòstia, això sí podria ser, Això podria ser, no? Aquest em molaria, Aquest em molaria. Va, sisè plot twist, Laura Escanes, influencer i exparella del presentador Risto Mejide, comença una relació sentimental amb Ramon Pellicer, mític presentador del Telenotícies que veiem aquí, que té la capacitat d'embarassar persones només amb la mirada. Un superpoder que li hagués sabut, si ho hagués sapigut l'Anna Obregón, s'hagués estalviat força diners i moltes explicacions. Jo crec que els ficaria tots junts i els enviaria a Tartària. Sí, perquè a Tartària hi havia presons, per exemple. Això diuen. Una de les informacions que teníem és que el sistema... Et tallo un moment, Marc. No, sí, ens preguntava avui una persona del públic com eren els tàrtars o els tartesos, els que vivien allà. Tenim coneixença de personalitat? Hi havia gegants, hi havia una tecnologia molt desenvolupada. El català sabem que juga al seny i la rauxa, no? Per exemple, sabem que és... Com era una persona de la Tartària? Per començar, el nom Tartària està equivocat. Joder. Carles, portem aquí una hora, tio. A tu et van posar aquest nom. No es deia Tartària, però nosaltres li diem Tartària, perquè no sabem el nom que es deia. Va haver-hi la gran invasió tartària dels mongols, que en el segle... Diuen. D'aquí? Sí, el segle que ens conten. No, sí, Gengis Khan, però després totes les hordes tartàries, llavors els cosacos, i tot això va ser al segle XIII, XIV, XV. Se li va posar l'imperi tartari, i per això es diu Tartària, però realment aquest imperi abans de l'últim reset no es deia Tartària, però li hem de posar Tartària perquè li hem de posar un nom, perquè han borrat fins el nom. Llavors tota la informació de Tartària antigament, la major part tampoc és correcta, hi ha informació que a mi em sembla interessant, però tampoc tota, hasta el nom. Anem al setè El setè plot twist, els Detallets fan una cançó que no és una puta merda. Després d'això deixen la música perquè no se senten bé amb ells mateixos. T'agraden els Detallets? Qui són? El millor grup de Catalunya, digue, Bandera. Va, vuitè plot twist, Rosa Peral confessa que va cometre un assassinat, concretament l'assassinat de John Fitzgerald Kennedy. Arrel d'això es descobreix que Kennedy era mosso d'esquadra, cosa que no sorprèn a ningú perquè pel que diuen l'expresident dels Estats Units era un autèntic fill de puta. Què et sembla aquesta? No ho sé, jo l'únic que sé és que quan us parlava de Trump i parlàvem de Q, la informació que deia Donald Trump és que ell tenia el John, el seu fill, que va morir en un accident d'avió, amagat, que sortiria de vell per demostrar que tot és un puto muntatge. De moment no ha sortit. Llavors, a mi, jo em puc creure de tot. Està a la illa Epstein. Està allà a la illa Epstein. La illa Epstein. El Jeffrey, allà amb el Jeffrey. El Jeffrey, que no està mort. No, ja ens va quedar clar. Creieu que està viu o que està mort?
Està viu. A veure, Està Carles, viu, no? Carles, comprovem. Que aplaudeixi qui creu que està mort. Que aplaudeixi qui creu que està viu. Aviam, jo us pregunto com diuen que va morir. Sabeu com diuen que va morir? No, jo ho sé. Ahorcat. És molt estrany. Autoofegat, així... Aviam, tu literal. creus que un tio que tenia tot, És molt complicat, sí. Això és... que tenia tot, el foten a la garjola i s'acaba suïcidant, quan la major part de criminals o d'estafadors que hi ha aquí a Espanya estan a la presó 4 dies i llavors surten tots? O sigui, aquest tio que tenia absolutament tot, creieu que es va matar així? No. No, jo aquesta te la compro, eh? A més, aquest tio tenia pillat pels ous a molts jutges, a molta gent top, perquè tenia vídeos d'ells. O si eren els seus clients. Això mateix. No se sap on està, això sí que és així, eh? Millor està a Tartària, jo què sé. Ens anem, Marc, al novè. Sí, novè plot twist. La Rosalia i Jeremy Allen White trenquen la seva relació després d'una infidelitat de la Rosalia amb Gerard Piqué. Aquest fet fa possible que Shakira tregui fins a 5 àlbums més carregats de cançons cagant-se en la puta mare de Gerard Piqué i que la Kings League incorpori una nova modalitat de llançament de penals, el motopenalti, una modalitat que consisteix en llançar un penal pujat sobre d'un vehicle amb motor, modalitat que el seu màxim golejador és Pablo Echenique. Això sí m'ho creuria, Fixa't el que et dic, de tot el que has dit, Gerard Piqué és això és capaç de el fer més això, verosímil que has dit, Gerard Piqué pel show, això t'ho munta. Total, Contingut. I deu i últim... Perdona, Marc. Veus, i aquest ha preferit els braços que les cames. Per fer al·lusió als àlbums de Shakira, la cançó que ha sonat al principi del show i que tancarà el show és una cançó que s'està treballant des del Carles Torà, que acabarà editant amb Carlos Vives, que és el que va fer la bicicleta, no? Va per aquí, això? Bueno, vols que parlem d'això? Bueno, res, 20 cèntims, la gent ha aplaudit molt, tancarem el show aplaudint molt i... Estem fent, no, em van trucar per fer 2 cançons. Em va trucar l'Héctor Guerra, aquí poder no el coneixeu. Jo sí. Coneix Héctor Guerra? Bueno, doncs Héctor Guerra és un cantautor, crec que és equatorià, però que treballa principalment a Mèxic. Bueno, potser no el coneixo tant, ara amb la descripció. Busqueu a YouTube, té un vídeo molt bo que es diu What Up. Ha sigut hit parade a tot Llatinoamèrica, és un tio molt conegut allà, aquí evidentment no, a pesar de que la família la té a Barcelona, té el seu fill a Barcelona i ve molt a Barcelona, aquí el vaig conèixer, i em va trucar per dir, hòstia, és un tio molt reivindicatiu, i em va dir, hem de fotre un vídeo, perquè un dia, coneixeu el Robert Martínez, l'astròleg? És el seleccionador belga. Bueno, un dia va veure el Robert Martínez sortint amb uns amics seus de Madrid fent un petit vídeo i em va dir, hòstia, Carles, un dia hem de fer alguna cosa. Dic, que hem de fer alguna cosa? Què m'estàs explicant? Diu, tu saps rapejar? Bueno. I tu vas dir que sí, entenc, no? Un rap? Sabries fer un rap? Dic, jo em tiro a un bombardero. Ja em digue'm què vols que Jo et faci. fot un cop de mà, Llavors, la música que heu escoltat al principi és una, com us deia, és una demo d'una cançó que està preparant, que es diu Mr. Tartària, en la qual és una cançó que uns 4 o 5 minuts durarà, ell farà la cançó, o sigui, ell cantarà, hi haurà un par d'estribillos que jo cantaré amb ell, i el que vol és que al final de la cançó acabi la cançó amb un minut amb un rap meu. I gravar el vídeo a Mèxic. I que es faci top de Spotify. I vol gravar el vídeo a les piràmides de Teotihuacan a Mèxic. Hòstia, que xulo. Molaria molt que el Barça jugués amb el Mr. Tartària, el clàssic, el següent. I llavors el que tu deies del Carlos Vives, jo tinc molta amistat amb el seu soci, que es diu Carlos Iván, que és el que li produeix les cançons, i em va trucar també per dir, hòstia, perquè el Carlos, ell han ficat algun vídeo a TikTok, que estem amb el Carlos a Colòmbia, quan jo vivia a Colòmbia, perquè vaig estar també 2 anys visquent allà, i vaig tindre la sort de conèixer-lo, i em va dir, el Carlos també vol fer alguna cosa amb tu. Em va trucar un amic meu cantautor argentí, que toca un tipus de cançons més suaus, més melòdiques. Cúmbia? No, cançons més suaus. No Andrés Calamaro, no? És a Colòmbia, no a Argentina. Sí, pot ser que la cúmbia a l'Argentina. No, i llavors, també pot ser que n'hi hagi, però el normal és Colòmbia. I em va enviar un borrador i em va dir, bueno, hi ha algunes estrofes que tu pots també cantar tu. I em va enviar el borrador i és una música molt suave, tranquil·leta, suau. Són 2 projectes diferents. Sí, i jo li dic, es diu Nicolàs, i dic, Nicolàs, hòstia, no li hauríem de fotre una mica de canya? Dic, espera't. I truco al Carlos Iván, a Colòmbia.
Dic, escolta, fem una reunió amb el Carlos Vives, li vull presentar un projecte. Li presento la cançó i el Carlos em diu, una mica tranquil·lota, no? Encara que li fotem els violins i les trompetes, dic, espera't, vull enviar-te un vídeo i llavors t'explico. I li vaig enviar, aviam si el recordeu, una famosa cançó del Will Smith que es deia Miami. La recordeu? No la recordeu. És una cançó que... Jo del Will Smith només recordo una cosa i és la tremenda hòstia que li va fotre al Chris Rock. Bueno, doncs Will Smith té una cançó que es diu Miami, ho podeu buscar a YouTube, està gravada a Miami, és en plan com cantava Will Smith, així en plan rapero, etc. I hi ha un moment al meitat de la cançó que canvia el so i és com una espècie de salsa, no? I llavors jo li dic amb el Carlos, dic, escolta, deixa uns minuts aquesta cançó, llavors tu... Molt bé. Aquesta Tècnics ràpids. Bueno, doncs hi ha un moment que aquesta cançó canvia amb un estil més salsero o més llatí, no? I li dic al Carlos, què tal si aquesta cançó, que et sona una mica sosa, a meitat de la cançó li fotem un canvi, així, i va dir, hòstia, brutal. I estem amb això amb el Carlos Vives. Tu ensenyant a Carlos Vives, no? Marc, ens anem al desè. No, tu corregint a Carlos Vives. Sí. Ens anem al desè plot twist. Sí, i últim, La Riotta i Carles Toraca van a la presó per difamació de teories conspiranoiques. Hòstia, mira'ns aquí darrere. Ens falta el rètol amb el número, Sí. Però aquests estaven tots a la presó amb mi, Sí, no, tots. anirem tots, vull dir. Estàvem tots, Sí, pot ser. Sí, no? Està bé. Sinceritat, i ara sí que ens anem amb el concurs definitiu. Qui dia passa, any empeny. Però participem tots, no? Vale, guai. Hòstia, Doncs, benvinguts, no només tots, sinó el públic també pot participar. Us dono un comodí al públic, a cadascú, o no? Cadascú Sí, comú del públic. Jo no sí. necessitaré, però Vale. sí. Ui. Pensa que sempre ho hem fet de futbol i avui saltem a... És molt senzill, vale? Aquí dia passa any empeny. Anem empenyent moments històrics, en aquest cas. A més, tindrem un suport Audiovisual. visual. I començarem amb una data i haurem de dir si el següent fet històric, que jo us diré, està per davant o per darrere d'aquesta data. És a dir, és abans o després d'aquesta data. Comencem amb una demo que ho veurem molt fàcil. La primera data la dic jo, vale? Hem d'endevinar ara, no? No, la primera data la dic jo, Ah, la dius tu. i ja la dic, i a partir d'aquí començaràs tu, Marc, que has parlat el primer. Naixement de Jesús. Espera. Parlem de l'any 0. Espera. Com que naixement de Jesús? El real o el fictici? Hòstia, no em fotis el joc ja, tio, Carles. No, segons la nova cronologia, sabeu... No, però una cosa, podem jugar amb l'antiga? Jo t'ho agrairia. A veure, explica'ns. No, és que si no serà molt difícil, Segons tio. la nova cronologia, per nosaltres correcta, sabeu quants anys fa que va néixer Jesús? Quants? Sorprèn-me. Quants? 20? No, home, no jodes. Messi. 200? Algú ha dit 20, eh? Sí. Sí, algú ha dit que té 20 anys, està fumant a la cera O davant. sigui, està fent la... Acaba de dic- sortir de l'ESO, no? Està estudiant periodisme. Nois, també us dic, si té 20 anys, està aquí avui entre nosaltres, Vale. Segons la nova cronologia, comptant les dates nostres, no les nostres, les que ens diuen que són correctes, Jesús va néixer l'any 951. Ja hi ha el típic que diu Però veus, bueno, perquè ho ha dit tan fluixet, Però, Àlex, vale, però és igual, suposem que és l'any 0. Gràcies. Perquè si no, És el que he intentat dir. si no, no podrem jugar, va. Any 0. Vale. Marc, Vale, què? primera Ara dada. hem de partir de l'any 0. Sí. Sí. A més, tindrem el suport i podràs anar mirant. El Jesús qui és? Aquell d'allà, el És el que se l'està a punt de menjar una Neixen cabra. les polis gregues. Les Les? polis, les ciutats. Neixen les Abans. abans. 8 abans de Crist. Pum pel llibre. Ui, això és molt difícil. Una cosa, aplaudiu-me Aquí, més. el públic no va amb tu. El públic no. Ja veuràs el quan encerti Ja el... torno a anar sol. Vale, Carles. Estem a l'any 8 abans de Crist. Juli Cèsar pronuncia Vini Vidi Vinci. Carles, abans o després? Abans de Cris, més abans d'aquest 8. És abans del 8. Resposta correcta, 47 abans de Crist. Ai, ara em toca a mi. Bueno, anem a Ha aixecar tocat. aplaudiments. Estem al 47 abans de Crist. Sòcrates se suïcida amb cicuta, crec que va ser. Que no és cert, no es va suïcidar. Joder! Se'l va encarregar, està claríssim. Explica. Com que està claríssim, tio, si fa pila d'anys.
Bueno, va, continua. Abans o després? Estem al 47 abans de Cris i quan se suïcida Sòcrates és abans o després? De Cris? No. Del 47 abans de Cris. Estàs amb la dada del Carles, amb la de Juli Cèsar. Any 47, jo crec que abans. Molt abans, 399. Punt pel Carles Tora. Menys mal. En parlem algun dia, de que m'ha cridat l'atenció. Fem una cosa. Anem a donar-li un gir de guió. A quin any va néixer Jesús, segons tu? 951. 1951. No, com 1951? Ah, no, jo què sé, tio. 951. Paio que t'he Ja, un tio ha dit 1950. 951. Vale, el 951. M'agrada. Llibre, comencem des del 951. Estem al 951. Gengis Khan mor. Hem parlat abans d'ell. Era un mongol, però un mongol de nacionalitat, Sí. No, collons. No com Araujo, no? Aquesta és difícil, Hòstia, és difícil Ara aquesta, comença el cabron. joc, us he ficat una fàcil. Jo dic... On estem? Al 900. 900, uf, és que 1000 ja, tio, és massa poder. No, va, dic més. Després? Després, sí. Per aquí t'està ajudant el públic, No, però ho he després. dit abans, jo. 1227, punt pel llibre. Molt bé. Jo penso aprofitar Carles. el comodí del públic. Aquesta, si no la saps, has de sortir aquí amb coet. Quan va ser l'últim reset? Silenci, sisplau. Uau. Aquesta es pregunta a Jo l'examen. lo sé. Home, joder. Estem al 1227. 27. Juro que, a més, en el Carles en vam parlar a l'últim programa de la Riota de l'estudi, que no tinc ni idea. Per tant, he d'escollir un comodí del públic. No. Com que no? M'has Te dit la que tenim, jugues. en tenim un. Home, és que aquesta és molt òbvia. Aviam, jo crec que... Algú sap aquesta pregunta? Algú pot Podries- aixecar la mà? tots. Podries posar un comodí. No. Hi ha una persona a primera fila que, lògicament, o sigui, es nota que està a primera fila perquè el coneixement deu anar degradant-se fins al final. No. Hi ha coneixement a tot arreu. Sí. L'últim reset. L'ha clavat. Diem més endavant. És correcte? És correcte, evidentment. Ha clavat l'any més endavant. També et dic una cosa, Carles. Aquesta és mig punt. Aquesta és mig punt en cas d'empat. A més, han fotut un vídeo de 7 minuts on no para de sortir, cabron. No, estava sota, jo. Ja t'estàs Ah, fotent. bé, m'encanta que això s'il·lustri A perquè- TikTok. no, amb TikTok, perquè, clar, vull dir, Format són, TikTok. són fets històrics, però aquest potser no és tan històric. No, sí. Vale, estem al 1750, com bé ho saps, i m'has de dir quan Gutenberg inventa la impremta. Abans o després? Tens aquí un quadre Abans. a l'oli? Abans. Abans. Ho tens molt clar. Vols tirar-te l'any? Aprox? Gutenberg, posarem 1480? 1440, mare de Déu, aplaudim, sisplau, això. És el nostre professor. El nostre professor. Llibre. 1440, eh? Da Vinci pinta la Mona Lisa, la Gioconda o com li vulguis dir. El quadre de quadres. Sabeu que darrere hi ha les muntanyes de Montserrat pintades, no? Para I ja. a Montserrat hi havia... Una cosa, Mira a l'esquerra, són les muntanyes de Montserrat. una cosa. No. Què és la Moraneta? No fotem, tio. És roca calcària, patrimoni de la UNESCO. Però una cosa, m'està rebentant el joc, això què és? Hi havia el Santo Grial, a més, deien. Deien, Hitler va anar a buscar-lo. Sangrial, sangre real. Després. Entre 1503 i 1519, per tant, després, punt per Marc Llibre, esteu molt bé. Ja estem Quin nivell, eh? Quin aquí nivell, a nivell. Estem al 1500, vale? 1519, Carles, com a molt. Deixa de buscar a Google. No. Edison inventa la bombeta, abans o després? Ja no tinc més comodits del públic, no? Ets el presentador, ets el llest. Abans. Abans? 1879, Carles! No! Sí, hòstia. I com pintaven els del 1500? Tú Ah, eres ¿cuánta muy día? malo. La día, ¿no? Que la cronologia no és correcta. Veus? És que ho he dit bé, però la cronologia no és correcta. Vale, 1879 estem. França regala l'estàtua de la llibertat a París. Vinga, aquesta és justeta. Mira, pots mirar... 1800 quan? Ara estem al 1879, amb la invenció de la bombeta. 1879, França regala l'estàtua a Nova York. 1879, i la guerra amb Cuba va ser el 1908. Després. 1886 després, molt justa. Molt justa. Aquest és un bon punt, eh? No, us juro, li he ficat xunguilles amb ell. Us juro que no està pactat. Queda una ronda o dos? No està No, pactat, no es queden gaires.
1886 estem, Marc. Jean-François Champollion desxifra els jeroglífics gràcies a la pedra Rosetta. No és cert. No, està manipulat. Els jeroglífics d'Egipte, com Champollion, el general de Napoleón, ens van enganyar amb la famosa pedra Rosetta perquè no sapiguem llegir els jeroglífics d'Egipte. Això està a Londres, oi? Sí, ara està a Londres. Sí, està a Londres, això. La meitat d'Egipte Està al British Museum. La van robar els britànics i mitja Europa. Vale, on estem, Àlex? Que no me'n recordo. Estem al 1886 i has de dir si Champollion els desxifra. Abans o després? Després. Abans. Però per poc, Sí? El líder destacado. Ojo que es pot ficar en cap també Carles Torà, però primer, Carles, estem al 1822. El Barça guanya la seva primera lliga. O sigui, això no és així. 1822. No estava fundat el Barça. Això, Carles, t'he pillat una fàcil, perquè has fallat 17. Clar, exacte. Quan? Collons, quan l'ha de guanyar? Abans després. Molt bé, aplaudiu al Carles, sisplau. Uau, Carles. Hòstia, li ha costat fins i tot aquesta, Soc un mongol, també. 1928. Vale, estem al 1928. Quan es descobreix la tomba de Tutankamon? Crec que va ser Howard Carter amb l'ajuda de Lord Carnarvon, pot ser? Sí. Això és veritat, Carles? Això sí que és veritat, no? Sí. Estem al 1928. Quan? 1928. És que... Està por ahí, Està por ahí. Tens un comodí. Ha sigut una mica fi de puta, la veritat. 1928. Puc trucar al telèfon vermell? Sí, pots trucar, sisplau. Aviam si sona. A veure si sona. Com els d'abans. Marca. Ara. Aló? Sí. Puc parlar en català? Gràcies. A Tartària saben totes les llengües. Espera, aragonès. Escolta'm, xato. Puc dir xato? Sí, gràcies. Howard Carter va ser abans del 1928? Sí, va ser abans. Gràcies. 1922, 6 anys de diferència. Pum, per Tartària. Us queda una cadascun, nois, va, vinga. Vale. A veure si li lluiteu una mica. Estem al 22? Sí, estem al 22. Ascens d'Adolf Hitler al poder. Aquestes poses no són gaire nazis, Són sospitoses, Bueno, Sí. que deien coses. Sí. Després. Molt bé, Marc, 1933. Després, punt per tu. Has fet una partida molt digna. Molt digna, Ho haig de no? dir. Ell ja ha acabat? Gràcies. Ell ha acabat. Quina sort. Carles, mor Mahatma Gandhi abans o després del 33? Jo diria que després. Mor després del 48. Pum pel Carles, també aplaudiu-lo que ho necessita. Sí, senyor. Si encerta aquesta, que l'encertarà perquè ha sortit abans, guanya la partida Carles Torà i que hi ha Mr. Tartària. L'home arriba a la lluna. Però si no ha arribat. Un aplaudiment, sisplau! I ara sí, ens agradaria passar-nos aquí tota la nit amb vosaltres. Agraïm que hagueu vingut. Ens anem a l'última secció a posar a prova el nostre convidat amb una definició d'uns mots. Vivir el presente como si fuera el último día. Bueno, pues yo por si acaso me voy a ir a fumar un chino a toda hostia, por si mañana no lo puedo hacer. Vinga, Carles, esperem que no sigui ara, quan et mors amb aquesta tos. Ens anem a l'última secció del programa, on direm 6 mots i els has de definir amb el primer que et vingui al cap, un breu sintagma, una definició... Lo de breu sintagma serà complicat, una petita explicació. Una onomatopeia. O una parida. O una parida, és a dir... El que tu vulguis. El que tu vulguis, d'acord? El primer mot, primado negativo. Correcte, és correcte. Correcto, bro, o hermano. Existeix, tal qual, hermano. Tal qual, hermano. Tal qual, hermano, vull que em defineixis Mr. Empírico. És un crac. Ha estat a punt d'aparèixer avui, però... Ei, per la pròxima, nois. Bueno, tinc que dir que estava previst que Enrique sortís aquí, però acaba d'arribar de Xile, d'un congrés de terraplanistes. L'han fotut per tot arreu
i està una mica tocat. Té un jet lag, no? Sí, i llavors no ha pogut estar, però ens ha promès que la pròxima estarà. Li enviem ànims des d'aquí, no? A la pròxima hi serà físicament, si podem. Oh, ojalà. El Teatre Golems. M'ha sorprès molt. M'esperava menys i m'ha encantat. Gràcies, xicots. Gràcies. Heu estat a gust, un aplaudiment per aquesta gent del Teatre Golems. Extraterrestres. Sí existeixen, però no com ens expliquen, no com a... No com ET. No com ET, això que tenim el telèfon aquí, no? Ni cometa. Mi casa, mi telèfon. Però sí que, sota la meva opinió, extraterrestres serien altres tipus de civilitzacions d'altres mons o altres dimensions que estan aquí, no estan tan lluny com ens expliquen. Però en altres tipus d'estats de consciència, de vibració, de dimensions, o digueu-ho com vulgueu. Umamash. Bé, Umamash és la red de consciència que, sota la meva opinió, o el que a mi m'agradaria, que ho hem parlat al principi, que és quan em preguntaves, Umamash és la red que tothom ens tindríem que connectar per intentar realment evolucionar d'una forma correcta, que la gent es donés compte de la manipulació i de l'engany que tenim a tot arreu, que és molt difícil perquè jo comprenc que la gent està enclaustrada amb unes idees des que naixem fins que morim, però la red Umamash no és un invent nostre, sinó que és una paraula quàntica que explica una mica quin és el nivell d'evolució en amor i en consciència i aptitud que hauríem de tindre de tots per anar seguint passant de nivell, anar passant de jocs i intentar evolucionar. És una agència de viatges també, no? Umamash. Umamash té... De fet, hi ha una empresa al darrere que és Atmos, i Atmos s'encarrega de fer retiros, fer viatges i sí. I acabem el programa aquí amb la Riota. Espero tornar aviat. Un aplaudiment. Ara sí, toca despedir aquesta brillant balada. Moltíssimes gràcies a tots els que heu comprat una entrada per venir a veure'ns a Carles Tora, Mr. Tartària de la Riota. Un aplaudiment també molt fort per Ferran Badia, Pol Sadó, a l'aparell tècnic. I ara sí, Carles, espero que ens tornem a veure, sigui aquí, sigui al Club de l'Antàrtida, sigui a Molins de Rei. Si em permets, I tant. diverses persones que estan aquí, que conec, si em permeteu un segon només, m'han preguntat, abans d'avui, sinó que sabien que veníem, em preguntàvem quina és la camiseta que portaríem avui a sota. Evidentment portem les de la Riota, portem les de la Riota, però molts m'han preguntat, escolta, però aquestes camisetes les teniu? Sí, les tenim, ho dic perquè si algú vol camisetes, aquí en tenim, aquí a la cantonada tenim camisetes si algú en vol. Us l'ensenyo, voleu que l'ensenyi? Posem-nos a peu i ara sí, despedim. Ens traiem amb la gorra. És un full monty. Ara sí. Toca dir adeu. Marxarem amb la cançó de la demo. Visca la ràdio, visca la Riota i vista Mr. Tartària. Moltes gràcies. El juego divino sucediendo en un domo, en una holografía somos dioses y no monos. Latinoamérica, el águila y el cóndor, junto al quetzal andamos unidos todos. Wow. Es la hora, es el tiempo, es la señal, Mr. Tartària. Wow. La tierra es redonda, la tierra es hueca y también es plana. Wow. Es la hora, es el tiempo, es la señal, Mr. Tartària. Wow. Un muro de hielo, no hay camino que me lleve a la Antártida.